No sóc capaç d'explicar-ho. Fa temps que sento un impuls. Agafo la càmera, la bici i surto a voltar. La ciutat em revela la seva edat. Sota un mercat, al carrer, entre les cases. Discretament, la colònia romana treu el cap aquí i allà. Què en queda de Barquino? Recullo fragments, instantànies i converses per tal de conèixer què diuen els arqueòlegs, què diuen les pedres. Donaria qualsevol cosa per veure-hi a través del temps i saber-ne més. M'agrada pensar que encara compartim alguna cosa. Ens queda el cel, el mateix que ells van veure. A la vora del mar i sobre un pla de fèrtils terres, entre els anys 15 i 10 abans de Crist, l'emperador August decideix fundar la colònia de Barquino. La ciutat romana estava formada per la urbs i el territori, l'àgar, on hi havia viles i conreus, especialment de vinya. Tot aquest espai recorregut per diversos camins s'organitza sota els criteris de la centuriació que dividia racionalment els espais de la urbs i l'àgar i en determinava els usos. Més a prop, encara fora de la muralla, hi trobem el suburbium. Aquí conviuen habitatges, tallers de metal·lúrgia, de terrisseria, fàbriques de salaons, magatzems i abocadors, amb les necròpolis situades al costat de les vies d'entrada a la ciutat. Barquino no és gaire gran, està emmurallada i, com tota ciutat romana, és un simulacre de Roma. L'urbanisme s'estructura amb carrers paral·lels i perpendiculars formant una retícula. El recinte, és a dir, el Pomerium, té unes 13 hectàrees al voltant de 2 turons, el Mons Tàber i el turó de l'actual plaça de Sant Just. A la ciutat s'hi pot accedir a través de 4 portes. Per ponent, la porta de la plaça Nova, on arriba l'aqüeducte que du l'aigua des del Besòs. Un cop dins del recinte, es distribueix cap a les cases, les termes i les fonts. Pràcticament al centre de la ciutat, a l'encreuament dels carrers principals, Cardo i Decumanus, trobem el Fòrum. És la plaça central dedicada a la vida pública, la política i els negocis, que juntament amb les termes públiques i algunes tavernae o botigues mostren una ciutat vital. Des de qualsevol punt de la ciutat es veu el temple d'August, que és el centre de les cerimònies religioses i del culte imperial. Al llarg dels segles, l'espai del Fòrum ha continuat funcionant com a referència i centre urbà i és on avui dia trobem els edificis de govern de la ciutat. Seu amena dels seus rics habitants. Un port obre allí els seus braços segurs i la terra sempre és xopa d'aigües dolces. Així parla de Barquino el poeta Abier en la seva oda. I és que, tot i ser una colònia petita, Barquino és una ciutat pròspera amb una gran activitat comercial i una important funció econòmica i administrativa. Als seus carrers hi ha activitats i gent de tota mena. Es ven i es compra. Es gaudeix de la cultura de l'aigua a les termes. I com diu el poeta Ausoni en una de les seves epístoles, Barquino construïda sobre la mar fecunda d'ostres. I és que l'abundància i la qualitat de les ostres de Barquino eren conegudes per tot l'imperi. I on viu la gent? A Barquino, dels diferents tipus d'habitatges romans que es coneixen, només s'han trobat restes de cases de gent benestant, anomenades domus. El que queda d'aquestes edificacions permet observar les tendències en l'arquitectura domèstica de l'imperi i les preferències dels propietaris. Des de fora les cases són austeres, amb poques obertures, i és que la privacitat és essencial en la distribució de les domus. Es distribueixen al voltant d'un pati porticat o peristil, des d'on es pot accedir a la resta d'habitacions on es desenvolupa la vida quotidiana de la família. S'han trobat fins i tot banys privats. Aigua i salut són 2 aspectes clau del pensament i la vida romana. Però la domus també està formada per espais de representació com el tablini, el despatx, on el propietari rep els seus amics o convidats per parlar, fer negocis o tractar temes polítics. Encara que sovint el pater familias troba que un bon àpat al triclini, al menjador, pot ser adequat per tractar amb les visites.
Es pot dir que algunes domus barcelonines destaquen per la riquesa de la decoració en paviments i murs. Però a nivell de pintura, n'hi ha una que destaca especialment: la Domus d'Avinyó, aquí mateix on ens trobem ara. La casa que ens ha llegat el conjunt de pintura mural més gran de la ciutat de Barcelona descobert fins ara. Els murs i sostres de la casa estan decorats de forma complexa, amb un tipus d'ornamentacions i composicions amb arquitectures fictícies, ornamentacions amb canelobres o figures alades. Els romans, gent pràctica, generen models per tal que el client esculli i l'artesà reprodueixi el motiu decoratiu de mosaic o pintura. Així doncs, les pintures domèstiques funcionen per modes que s'estenen per tot l'imperi. En una de les habitacions d'ús privat i públic per a reunions socials trobem la reproducció de l'escena mitològica del rapte de Ganimedes, que és raptat per un Zeus cegat d'amor i convertit en àliga. El personatge du un barret frigi, com una barretina, que simbolitza la llibertat, doncs s'utilitzava en les cerimònies en què un esclau passava a ser llibert. El mite de Ganimedes és molt ric en simbolismes i probablement qui l'escull per decorar casa seva el coneix. No era freqüent de trobar-lo representat en pintura. És una peça singular i probablement aquesta és una estança especial per al propietari. En qualsevol cas, atesa la riquesa de la decoració en paviments i murs, sembla ser que totes tres habitacions estan pensades per rebre convidats i, en el cas del triclini, per celebrar-hi banquets. Es tracta d'espais que demostren la riquesa i l'estatus social del propietari. De ben segur que el propietari, en el seu moment, va contractar un pictor imaginarius, aquell que és capaç de realitzar pintures amb motius figuratius o de gran precisió i mestratge. Aquests petits fragments de pintura són els que ara ens parlen dels fragments de vida dels habitants de la Domus d'Avinyó. Totes les peces d'aquest gran trencaclosques pictòric es van trobar entre els nivells d'enderroc de la Domus, es van identificar i restaurar. Després s'ha fet un minuciós treball per tornar a unir totes les peces, buscant semblances, patrons, analitzant cada minúscul detall per arribar a compondre un altre cop la imatge conjunta. La qualitat i l'estil de les pintures conservades és similar a les trobades en les Domus de Pompeia. Però per primera vegada a Barcelona som davant d'un conjunt mural d'aquesta categoria. Per molt que intento veure a través del que ens queda de Bàrquino, no puc saber-ho tot. Però de vegades succeeixen petits miracles. Diuen que milers d'anys després de la seva realització podré veure les mateixes pintures que un propietari de l'època romana va fer pintar a casa seva. Sembla ser que, a més del cel, podré contemplar el mateix que ells van veure a dins de casa. Un privilegi.